Moltes gràcies per estar aquí amb nosaltres. Aquesta tarda el que farem és sentir la presentació de la doctora Dolors Baquer com a membre de l'Institut i que ens farà la presentació sobre el paper dels virus a l'oceà. La doctora Cèlia Marracé farà una presentació de la conferència. Moltes gràcies a tots. Bon vespre a tothom. Per mi és un plaer presentar la nostra companya, la doctora Dolors Baquer. La Dolors és actualment investigadora de l'Institut de Ciències del Mar. Va arribar a l'Institut a mitjans dels 80, després d'haver obtingut ja dues llicenciatures, una en farmàcia i una en biologia, i una tesi de llicenciatura en biologia. Durant el seu doctorat, que el va realitzar a l'Institut, va estudiar les interaccions entre el fitoplàncton i el bacterioplàncton. Bé, avui dia diríem procariotes heteròtrofics, el que abans en dèiem bacterioplàncton en general. Aquest tema s'ha de dir que és molt actual encara, però quan ell el va començar era del tot novedós. La Dolors sempre ha tingut aquesta doble vertent que ha combinat desenvolupament amb tècniques per l'estudi amb preguntes superinteressants des del punt de vista científic. Els seus treballs compten en numeroses cites, el que proven la seva rellevància. I bé, amb una gran experiència amb el món de la microbiologia, ha sigut capaç sempre de posar els seus estudis de microorganismes i contextualitzar-los amb l'àmbit de l'ecologia i la biogeoquímica, el qual donen un valor afegit al tema. Ha abordat molts temes de diversitat, interaccions, ha estudiat molts sistemes, des de l'Àrtic, Mediterrani, Atlàntic. Ha utilitzat diferents aproximacions per a les seves preguntes, des de cultius, experiments amb comunitats naturals, treball de camp i un gran etcètera. Ha dirigit projectes d'investigació de convocatòries competitives i dirigit un munt de tesis, algunes amb premis extraordinaris. Però paral·lelament a totes aquestes feines, no ha deixat mai de fer voluntariat. I dic voluntariat en aquest país són feines que en altres països estan remunerades, però en aquest país entren dins del voluntariat, com són cap de departament, editora de la revista, comitès diversos i un gran etcètera. I el que m'agradaria destacar és que totes aquestes feines les fa sempre sense oblidar-se del companyerisme, amb un gran humor que contagia, i amb un gran entusiasme que també contagia, com podreu observar ara quan comenci a parlar sobre el seu tema del paper dels virus a l'oceà. I jo amb això, amb aquestes paraules, acabo. Espero que gaudiu de la conferència. Doncs, Cèlia, moltíssimes gràcies per aquesta introducció. Bé, vaig arribar a l'Institut a finals del 85, eh? No el 80, però bueno, és igual. Mitjans, dels 80? He dit mitjans del 80, sí. Ah, vale, mitjans del 80, perdó. Perdó. Bé, doncs vaig a veure si em sé connectar i sé compartir la pantalla. Bé, abans de començar, reitero, Cèlia, moltíssimes gràcies per aquestes paraules. No sé, el meu currículum vist des del teu punt de vista sembla molt més gran. Moltes gràcies. I a part d'això, vull bona tarda i bon vespre al senyor president i membres de la secció de Ciències Biològiques i companys i companyes de l'Institut d'Estudis Catalans. Bona tarda també a totes les presidències i socis de les societats filials i a tots els companys, amics i amigues que us heu connectat. I finalment, abans de començar, també vull dir que em sento molt honorada de que l'Institut d'Estudis Catalans m'hagi admès com a membre numerària i ara, escoltant el nou comitè o nou equip de direcció, doncs, evidentment, jo estaré a punt per fer les activitats que calguin representant aquesta institució tan cabdal pel nostre país. Bé,
Dit això, abans també de començar, fa 2 mesos que vàrem tenir la xerrada de presentació del doctor Camí i la veritat és que vaig quedar molt entusiasmada sobre la percepció del que nosaltres veiem i sobre el que realment hi ha. Aquesta Setmana Santa, que vaig estar a l'Empordà, estava davant del mar i vaig agafar aquest got d'aigua i vaig pensar, això és aigua completament transparent, però... Ai, perdó, aquí. Però què amaga? Què amaga aquesta aigua cristal·lina? És realment el que estic percebent, el que realment hi ha, o realment hi ha més coses? Bé, doncs cap a mitjans del segle XIX, en Darwin, quan va fer les seves expedicions del Beagle, agafant una mostra d'aigua i observant-la a la lupa o al microscopi, va veure que el mar estava ple, que aquella mostra d'aigua estava ple d'organismes microscòpics i que ell va anomenar infusoris. I es preguntava que aquells infusoris que ell veia que, a més, alimentaven a molts altres organismes pelàgics que hi havia en el mar, es preguntava com és que aquests sustenten la vida d'aquests organismes més grans, però qui alimenta aquests infusoris? Doncs bé, ja fa 40 anys, o només fa 40 anys, que gràcies a l'avanç de noves tècniques, tant de microscopia com tècniques bioquímiques, per saber quina abundància tenien els microorganismes que habitaven la columna d'aigua i quines activitats tenien, es va poder mesurar quina era la interacció entre aquests microorganismes i veure, doncs, com aquests microorganismes... Ai, és que... Aquests microorganismes, que alguns eren fototròfics, excretaven matèria orgànica dissolta i aquesta matèria orgànica dissolta era consumida per uns bacteris heteròtrofs, els quals creixien degut a aquesta ingestió de matèria orgànica i a part d'ella era respirada, part d'ella era reciclada en nutrients inorgànics i part d'aquests bacteris eren depredats per petits protists. I aquests protists, per d'altres protists, i acabaven sent l'aliment d'aquests infusoris que deia el Darwin. Pels que no esteu familiaritzats amb aquests microorganismes dels que estic parlant, aquí us ensenyaré, doncs, aquí tenim mostres de fitoplàncton, que es poden veure molt bé amb el microscopi òptic, que són molt diverses, amb diferents formes. Tenim, per exemple, diatomees, tenim dinoflagel·lades, i en tenim unes altres que fa ja 40 anys que les podem veure bé gràcies al microscopi d'epifluorescència i les podem destacar bé si són heteròtrofiques o fototròfiques. En aquest cas, al observar-les al microscopi d'epifluorescència, quan fem incidir una determinada longitud d'ona, podem veure, doncs, que tenen clorofila que floreix amb aquest color vermell. Doncs aquest fitoplàncton era el que, en créixer, excretaria aquesta matèria orgànica que alimentaria aquests bacteris, o bé, com ha dit molt bé la Cèlia, dintre d'aquests bacteris, no podem dir que només amb aquesta imatge que hi ha bacteris, potser també hi ha arqueus i aleshores formarien aquest grup de procariotes. Aquí tenim una imatge amb microscopia electrònica on ja podem veure, doncs, una mica més la morfologia d'aquests bacteris. Doncs aquests bacteris que creixien gràcies a aquesta matèria orgànica dissolta eren consumides per uns petits flagel·lats heteròtrofs, bacterívors. Aquí seria una imatge també al microscopi d'epifluorescència, aquí tindríem una imatge al microscopi de llum transmesa o bé al microscopi electrònic, i a la vegada aquests microorganismes
que eren bastant més petits que aquestes diatomees, al voltant doncs, de 5 micres o una mica més grans, serien ingerits per aquests altres protistes que tenim aquí, que són els ciliats, que ja són molt més grans, que es poden observar al microscopi també òptic i, com podeu veure, doncs, tenen diferents morfologies. N'hi ha alguns que tenen closca, com aquests, altres no, però el que sí que es caracteritzen és que tenen unes estructures, els cilis, que els serveixen tant per moure's com per captar la presa. Doncs aquests protistes serien la baula que uniria aquesta xarxa tròfica microbiana cap a nivells tròfics superiors. Però en aquesta xarxa tròfica hi falta algú, i aquest algú són els virus. Els virus marins tenen unes característiques molt semblants a qualsevol altre virus que coneixem. Tenen una càpside que és proteínica i que engloba el material genètic. La majoria dels virus que trobem al mar infecten a bacteris, tenen una doble cadena de DNA, la majoria del que es va coneixent, però ara ja hem vist que també n'hi ha de RNA i de cadena senzilla de DNA. A part d'això, els virus també tenen una característica semblant a tots els altres virus, que són paràsits obligats, és a dir, que no es poden replicar si no tenen un hoste. Però la primera vegada que es va observar un virus, que va ser al mar, que va ser l'any 55, per Spencer, no, sí, van veure que n'hi havia, però no li van donar gaire importància. I no va ser fins a l'any 79 que en Francisco Torrella, de la Universitat de Múrcia, estant als Estats Units i treballant amb en Morita, se'n va adonar que en el mar hi havia força virus, encara que de la manera que ell va agafar la mostra el va subestimar. En va veure que n'hi havia 10 a la 4, i sí que va reconèixer que eren virus perquè els va mirar al microscopi electrònic de transmissió i se'n va adonar doncs, que tenien aquestes estructures de fax. Però no va ser fins als anys 90 en què tant els noruecs com els americans ja se'n van adonar de que en el mar hi havia una quantitat ingent de virus, és a dir, al voltant amb mitjana de 10 a la 7, és a dir, 10 milions de virus en un mil·lilitre. Això ho vam veure utilitzant el microscopi d'epifluorescència i més tard, cap als anys 2000, els holandesos, la Corina Brusart, va descriure un mètode per observar i comptar aquests virus per citometria de flux. Si mirem els virus que hi ha a la costa, aquests tenen una abundància que va de 10 a la 6 a 10 a la 8, la qual disminueix quan anem a mar obert i també quan baixem en fondària. I si fem una mitjana de tots els virus que hi ha a tot l'oceà, si fem una mitjana dels virus que hi ha per litre i ho multipliquem per tots els litres que hi ha a tot l'oceà, tenim en tot l'oceà 10 a la 30 virus. Això són 6 ordres més de magnitud que cossos celestes i a la nostra Via Làctea. Els virus, sí, aquí tenim un bacteri, el pobre, totalment infectat, com podeu veure. Doncs, si un bacteri marí té unes mides que oscil·len entre 0,1 micra i 2 micres i tenen una biomassa de 20 pentograms, la mida d'aquests virus és de 50 a 100 vegades més petita, evidentment amb un contingut de carboni proporcional. Però si posem tots aquests virus junts, tota la biomassa amb carboni seria igual a 200 megatonelades de carboni. És a dir, que això equivaldria a 75 milions de balenes blaves, si és que hi fossin. Transcorrent el temps, cap als anys 2000, se'n van adonar que no només existien aquests virus petits, sinó que hi havia virus gegants, ni que aquest primer que els ensenyo aquí es va isolar d'una ameba que es trobava en unes torres de refrigeració. Se li va posar el nom de mibivirus perquè tenia una mida que era la que s'assemblava molt a la mida que tenia un bacteri marí.
i fent una mica de recapitulació quan abundàncies i biomasses, si aquí tenim, posem una foto de tots aquests microorganismes des de virus passant per protists, fototròfics, heteròtrofs, procariotes, etc. Tots aquests microorganismes ocupen el 90% de la biomassa viva del mar. És a dir, que quan ens imaginem l'oceà i ens pensem doncs, que les grans biomasses són degudes a cetacis, peixos, etc., el que ens trobem és que l'oceà està ple de microbis. I si mirem quina és la contribució de cada un d'aquests organismes, veiem que els virus són els més abundants, contribuint amb un 90%, seguit dels procariotes i dels protists. Però, en canvi, en termes de biomassa, són els procariotes els que ocupen el 90% amb aquesta biomassa, i mentre que els virus i els protists tenen una biomassa semblant. Quan estem al mar i mirem els virus, ens preguntem a qui infecten aquests virus. Doncs infecten a tothom, poden infectar des de peixos a balenes, però resulta que si de virus n'hi ha 10 a la 30, de bacteris al mar n'hi ha 10 a la 29. Per tant, l'hoste més probable que es trobin serà un bacteri. Per tant, la proporció més alta de virus al mar són bacteriòfags que infecten a bacteris. I anant amb aquests números estratosfèrics, se sap que els virus en l'oceà produeixen 10 a la 28 infeccions per dia, el que vol dir que s'alliberen 10 a la 9 tones de carboni també per dia i que en un any de la seva lisi en resulten alliberats 140 gigatones de carboni en un any. La manera que tenen aquests virus de replicar-se al mar són essencialment, o les més comunes són dos, la via lítica i la via lisogènica. En el cas de la via lítica, la cèl·lula hoste, quan interacciona amb el virus l'injecta al DNA, aquest DNA es posa a governar tota la maquinària de la cèl·lula i fa que la cèl·lula li fabriqui més material genètic, a part de material proteïnic per les càpsides, s'ajunten les càpsides amb el material genètic, el pobre hoste s'omple de virus i al final aquests virus, gràcies també a la maquinària de la cèl·lula, produeix uns enzims que fa que es trenqui la paret i surten tots els virus a l'exterior, és a dir, seria la via lítica. L'altra via és la lisogènica, en què el virus també injecta aquest DNA a dintre de la cèl·lula hoste i en aquest cas aquest DNA, en lloc de produir més virus, el que fa és que s'inserta en el genoma de l'hoste. Quan està aquí, li pot manar a la cèl·lula que faci diferents metabòlits, és a dir, fa que la cèl·lula canviï de funció. A part d'això, li dona certa protecció perquè els virus que són lisogènics, és a dir, la cèl·lula hoste que té aquest virus insertat a dintre, té protecció enfront a d'altres infeccions. La cèl·lula hoste es continua duplicant i replicant per moltes generacions amb aquesta dotació gènica a dintre, fins que, encara que això sembli un mutualisme perquè li confereix protecció, no és ben bé així. La cèl·lula, aquests hostes tenen una bomba de rellotgeria a dintre perquè en el moment que canvien les condicions del medi d'una manera abrupta o que la cèl·lula no es divideix tal com s'hauria de dividir, el virus canvia el seu cicle lisogènic a lític. Hi ha dos altres tipus de replicació que també s'han observat al mar, com seria el pseudolisogènic i el crònic, però que hi ha molts pocs treballs que es puguin observar aquests dos altres tipus de replicació. Doncs bé, fins aleshores teníem doncs, que els organismes fototròfics acceptaven matèria orgànica dissolta, aquesta matèria orgànica dissolta era propietat pels bacteris heteròtrofs per créixer, aquests bacteris heteròtrofs
passaven a nivells de, a través dels protistes cap a nivells tròfics superiors. Però què passa? Que quan apareixen els virus, el que fan és curtcircuitar, el que fan és curtcircuitar aquest carboni particulat que anirà a nivells tròfics superiors. I aquest carboni es transforma en carboni dissolt, que formarà part del pool de la matèria orgànica dissolta. Això farà que hi hagi altres bacteris que necessitaven un altre tipus de matèria orgànica, que els anirà bé que el contingut d'aquesta matèria orgànica que prové d'aquests bacteris lisats. Per tant, aquests virus, per un cantó, controlaran l'abundància d'aquests bacteris, però a la vegada també regularan o variaran la diversitat de les cèl·lules hoste. A la vegada que el contingut celular que se'n va al medi, hi haurà també alguns oligoelements que podrien servir per alimentar o per la funció fotosintètica d'alguns organismes fototròfics. S'ha calculat i s'han donat promitjos i mitjanes en què quan es calcula la mortalitat d'aquests bacteris degut a virus i degut a protistes, que la contribució d'ambdós és semblant, però hi ha valors, com per exemple, que els virus poden acabar del 5 al 50% de la producció bacteriana. Doncs nosaltres, sota aquest esquema, vàrem pensar, bé, com que hem participat en molts estudis en diferents oceans en els quals hem pogut mesurar tant la depredació dels bacteris pels protistes cap a que el carboni passi a nivells tròfics superiors o bé que aquest carboni quedi en la columna d'aigua, vàrem veure doncs, que en el cas de l'oceà Atlàntic, la lisis vírica recirculava més carboni cap a la fracció dissolta que no cap a la fracció particulada i que els virus eren responsables del 72% de la mortalitat d'aquests bacteris. En canvi, en el mar Mediterrani, això, la contribució amb carboni particulat o amb carboni dissolt era bastant més semblant i els virus tenien una contribució menor a la mortalitat d'aquests bacteris. I en l'oceà Àrtic, evidentment, el que predominava més era la mortalitat d'aquests bacteris degut a la depredació per protistes, és a dir, que la majoria del carboni bacterià passava a nivells tròfics superiors en lloc de passar en forma dissolta. Però com hem vist abans, els virus no només lisen les cèl·lules, sinó que poden estar convivint amb el seu hoste en forma lisogènica. A l'any 1997, en Thingstad i en Linnell van proposar la hipòtesi del kill the winner o de matar el guanyador, en què els virus els considerava espècie específic, que la infecció vírica depenia de la taxa de contacte entre el virus i l'hoste i que els hostes més abundants i dominants serien els més susceptibles de ser infectats. Així, quan hi hagués un bacteri A, el créixer faria que els virus específics per aquest bacteri A també creixessin. Hi hauria una excreció de matèria orgànica degut a la lisis i faria que creixés el bacteri B i així successivament. És a dir, que la població bacteriana més activa i abundant seria la més lisada pels fags, el que permetria la coexistència de poblacions menys competitives i fins i tot mantindria la diversitat bacteriana. Hi ha també, donades aquestes premisses, semblava que hi podria haver-hi una regla en què en un sistema eutròfic hauria de dominar la lisis perquè hi haurien més hostes, més virus, més de tot, i en canvi en un sistema oligotròfic hauria de dominar la lisogènia perquè allà tot estaria molt més diluït i la capacitat d'un virus trobar un bacteri, si a més havia de ser específic, era molt més difícil. Però amb els anys que portem des de l'any 2000 fins ara, que ja tenim moltes dades, va aparèixer l'any 2016
la hipòtesi d'anar a coll del guanyador, és a dir, el piggyback the winner, proposat per aquests científics, en Knowles i col·laboradors. Aquests científics feien que a partir d'aproximacions experimentals i de camp van observar justament el contrari del kill the winner, és a dir, una predomini de la lisogènia respecte a la lisi a l'augmentar la densitat de l'hoste. Aquí ells miraven, doncs, tenien diferents sistemes, aquí tenen microbis per mil·lilitre, aquí tenen virus per mil·lilitre i, en principi, amb el kill the winner s'esperava que més microbis, més virus, però en molts dels sistemes això no passa. No passa ni amb els microbis que estaven associats a animals o en sistemes costaners, tampoc passava amb sediments. Sí que es veia que en l'oceà profund hi havia una relació directa entre l'augment dels microbis i els virus. Tampoc passava en llacs temperats, però sí que aquí semblava, doncs, el kill the winner. Bé, aquesta proposta va aixecar moltes ampolles i van haver-hi un munt de comunicacions amunt i avall de diferents autors, rèpliques, contrarèpliques, fins que en Thingstad, que va ser el promotor del kill the winner, va treure un article dient que ell no creia que els dos models fossin excloents, que en un moment determinat que hi haguessin unes poblacions determinades de bacteris, doncs podia dominar aquest piggyback the winner i que d'altres moments doncs, podia dominar el kill the winner. Però que la norma aquesta de que a més tròfia, a més lisis i a més oligotròfia, més lisogènia, doncs no estava gens clar. Doncs nosaltres, aprofitant doncs, la predicció dels dos models, amb la nostra participació en una campanya de circumnavegació, una campanya global, la campanya Malaspina, amb la que vàrem visitar tres oceans, vàrem recollir un munt de mostres per diferents paràmetres microbians, també per determinar la diversitat dels microorganismes, sobretot en fundària, també amb diferents estacions dels tres oceans, vàrem determinar si la infecció lítica dominava sobre la lisogènia i això ho vàrem comparar amb diferents fundàries. És a dir, si aquí posem en fundària la distribució del nombre de virus respecte aquí a la fundària, nosaltres vàrem determinar aquestes taxes de lisis i de lisogènia en la zona fòtica, és a dir, en fundàries de superfície i del màxim profund de clorofila. Aquí dalt, en què tot seria més ric, proposàvem que si el kill the winner es complia, doncs que la taxa de lisi tenia que ser més gran que la taxa de lisogènia. En canvi, en el fons marí, on tot està molt més diluït i que costaria molt que un virus específic trobés el seu hoste, hauria de predominar la lisogènia per sobre de la lisi. Quan nosaltres vàrem calcular els resultats i vàrem mesurar aquestes taxes, a la superfície dels tres oceans vàrem observar el contrari del que s'esperaria amb el kill the winner. És a dir, vàrem observar menys taxes de lisi que de lisogènia. El màxim profund de clorofila, en promig, era més o menys igual, però també la lisi era inferior a la lisogènia. I, en canvi, en el mar profund, on tot era molt més diluït, trobàvem doncs, que la lisi era més important que la lisogènia. Això encara ens va sorprendre més. I ens preguntàvem que com podia predominar la lisi en aquesta zona batipelàgica on tot és molt poc abundant, si un virus era específic per un determinat bacteri. Ens preguntàvem també si un mateix bacteriòfag podia infectar a hostes diferents. La resposta és sí. Amb estudis anteriors
que havíem realitzat a la Badia de Blanes, amb una estació fixa que tenim allà, on des de fa 20 anys estem seguint una sèrie temporal de tota una sèrie de paràmetres biològics i fisicoquímics, vàrem aïllar de diferents bacteris els seus virus. I us he posat aquest com a exemple, que encara que potser no és un gran exemple d'un gran ventall de rang d'infecció, sí que l'he posat perquè, a part d'aquest virus infectar el seu propi bacteri, també infectava dos soques del mateix gènere, però diferent, amb diferents, i el que era més sorprenent és que saltava de família. És a dir, no només infectava diferents soques del mateix gènere, sinó que saltava de família. Per tant, els nostres resultats donaven suport al piggyback de Wiener en aquell moment que nosaltres vàrem fer les mesures. També vull dir que amb mesures fetes a l'Antàrtida i en l'Àrtic, amb mostres de superfície també i del màxim profund de clorofila, allà també on tot és molt abundant, en aquest cas sí que es complia el Kill de Wiener i la lisis predominava sobre la lisogènia. Fins ara, aquí, doncs, he parlat una mica de quants virus hi ha a l'oceà i quines són les seves implicacions, sobretot en els cicles biogeoquímics i com controlen les comunitats dels seus hostes. Però hi ha una altra cosa, que això ho hem fet tota l'estona a nivell de comunitat. Però el tercer pas és saber qui són i qui infecta a qui. En el món del plàncton, el nombre d'espècies conegudes està inversament relacionat amb el nombre d'espècies existents. Nosaltres som capaços, molt fàcilment, de distingir doncs, una tonyina d'un peix espasa o un rap d'un pop. Però quan anem a nivells microscòpics, amb individus més petits de 5 micres, aquests bacteris tenen mitja micra, el que veiem són boletes, bastonets. I si observem una mostra de virus al microscopi d'epifluorescència, doncs veiem un munt de puntets. Si els mirem, si passem una mostra per citometria de flux, doncs veiem també un munt de puntets que corresponen a una sèrie de vents que es caracteritzen quan passen a través d'una llum làser que fa doncs, que floreixin, perquè nosaltres els hem tenyit, amb una determinada fluorescència. I a més, aquí sí que amb citometria igual podríem fer una estimació molt grollera si es tracta de virus de baixa fluorescència, de fluorescència mitjana, de fluorescència alta, de fluorescència molt alta, que correspondrien, sobretot els que tenen fluorescència baixa, als virus que infecten sobretot bacteris, els de mitjana també, i els que ja són de fluorescència més alta serien aquells virus que infecten sobretot a picoeucariotes i d'altres protists. Si anem al microscopi electrònic, la cosa doncs, millora més perquè estèticament veiem que realment tenen formes diferents, però d'aquests tipus de fags n'hi ha un munt al mar i, per tant, per la seva morfologia, tampoc podríem saber si tenen una dotació genètica semblant o no. És a dir, si fos que fos el mateix virus taxonòmicament. Les primeres aproximacions per saber quins tipus de virus teníem al mar era l'estudi de l'estructura de la comunitat. I això es feia a partir de tècniques d'electroforesi. Tenim la del camp pulsant, en què obtenim un patró de bandes en què cada una de les bandes correspon al DNA del virus.
Si això es fa amb una mostra de cultiu, és fàcil perquè separa només la banda del DNA d'aquell virus i ens dona la mida del genoma sencer. Però si anem a una mostra de camp, tenim una subestima de la composició de la comunitat d'aquests virus, ja que poden haver-hi virus amb la mateixa mida i, per tant, una banda queda amagada darrere de l'altra. Una altra de les tècniques és fer una amplificació aleatòria del DNA del virus. Els virus no tenen gens conservats, com passa amb els organismes procariotes i eucariotes, que tenen el 16S o el 18S. Per tant, aquí el que aquests autors d'aquí, el Wing et al Womack, utilitzaven era doncs, que a partir de mostres que havien aïllat el DNA o que havien tallat la banda del DNA sencer del virus, doncs, a partir d'aquí creaven encebadors perquè doncs ens donguessin, perquè amplifiquessin els trossets, els fragments de DNA dels virus de la comunitat. Aleshores, en cada un d'aquests carrils hi ha la comunitat de cada una de les mostres. Val a dir que això és també una mostra de l'Observatori Microbià de Blanes, on vàrem seguir al llarg dels anys, al llarg dels mesos, cada una de les comunitats de virus. Llavors, mitjançant eines estadístiques, podem veure, un cop comparant aquests patrons de bandes, si són, aquestes comunitats són més semblants o no. Així, veiem aquí doncs, que les comunitats de finals d'estiu i de principis d'hivern s'assemblaven molt i eren diferents de les altres que observàvem durant la resta de l'any. Però el boom d'identificar aquests virus que hi ha al mar ha estat com amb tot, com amb l'identificació i amb la diversitat de tant els procariotes com els picocariotes, que ha sigut la utilització de seqüenciació massiva, en què, en el cas dels virus, doncs, que són molt petits, hem de mostrejar volums grans d'aigua, filtrar-los per 0,2, i aleshores d'aquesta aigua que tenim aquests virus, concentrem, fragmentem el DNA i se seqüencia. I llavors s'ajunten, es fa un assemblatge de totes aquestes seqüències fins a arribar a construir la seqüència final dels virus. Als anys 2000, que és quan va néixer aquest boom de la seqüenciació massiva, doncs estimava que hi havia al voltant de 5.000 genotips en 200 litres d'aigua de mar. Aquí seria un exemple de com es mostreja per virus, per exemple, amb fondàries de 4.000 metres, teníem que filtrar 100 litres d'aigua per poder tenir bones estimes de la diversitat d'aquests virus. I així, resultats de tots aquests treballs, combinant mostres de les campanyes de circumnavegació de Taroxens i de Malaspina, es van trobar que es podien comptabilitzar ja 15.000 poblacions virals, és a dir, tres vegades més de les que s'havien observat fins aleshores, i només tres anys després s'incrementava aquesta seqüenciació en 12 vegades més, és a dir, apareixien 12 vegades més poblacions virals, al voltant de 200.000. Però en aquestes mostres, aquests autors incloïen també mostres de l'oceà Àrtic. Bé, quan es tenen aquests resultats de la diversitat, moltes vegades es mira dona aquest tipus d'esquema en què tenim aquí doncs, ajuntades les diferents famílies de virus. Aquí tenim aquests, els miobiridae, cefoviridae, podoviridae, aquests altres, i moltes vegades aquests virus porten associades gens de l'hoste.
es mira si també aquesta hosta està en la mostra d'aigua i mitjançant una sèrie de correlacions es pot saber doncs, si un determinat virus doncs, està associat, doncs, per exemple, en aquest tipus de bacteri, en aquest SAR11. Però nosaltres el que volem és anar una mica més enllà i nosaltres el que realment volíem saber directament és qui infecta a qui. Per assolir aquest objectiu, el que se sol fer és partir de models de virus hoste cultivats. I aquí la gràcia està en treballar amb hostes que ja estiguin, que siguin bastant comuns a la natura, com passa amb l'Ostreococcus tauri, que és una alga verda, molt cosmopolita, que és molt petita, i que el seu virus corresponent, que també està aïllat, doncs també està molt ben caracteritzat, que és octosaèdric, també és un virus de doble cadena de DNA i que realment, per lo petit que és l'hoste, podem dir que és un virus gegant, ja que té una càpside del voltant de 120 nanòmetres i, a més, és molt virulent. Llavors, si a més de tenir aquest model el podem associar amb tècniques moleculars com pot ser la hibridació in situ, podem seguir la infecció al llarg del temps i també al llarg del temps i de l'espai. Però primer teníem que validar que aquest tipus de tècnica funcionés en medis de cultiu. Aleshores, el que vam fer, aquí tenim aquest Ostreococcus tauri, que vam esperar a que arribés el creixement exponencial i vam afegir un inòcul del virus a la proporció d'100 i aquí tenim l'Ostreococcus tauri sense virus. Al cap de 72 hores, com podeu veure, el virus s'ha carregat a totes les cèl·lules. Llavors, al llarg del temps, al llarg del temps 0, 8 hores, 24, 48 i 72 hores, nosaltres agafàvem mostres en un filtre. I en aquest filtre utilitzàvem unes sondes marcades amb un marcador fluorescent que s'enganxava o s'hibridava en el DNA, en aquest cas, de l'hoste. I podíem veure, reconèixer aquest hoste en aquí, quan observàvem el microscopi d'epifluorescència, quan ho observàvem amb un filtre que l'excitava amb una determinada longitud d'ona. Aquí el virus no es veia de cap manera, perquè la infecció, això era al cap de 8 hores, encara no hi havia hagut infecció, i al cap de... I si sobreposàvem les dues imatges, doncs no es veia cap infecció. En canvi, quan al cap de 24 hores s'havia produït infecció, així com l'Ostreococcus tauri l'havíem hibridat amb una sonda que tenia fluorescència verda, els virus l'havíem hibridat amb una sonda que tenia fluorescència vermella. Quan sobreposàvem les imatges, vèiem doncs, que les cèl·lules tenien puntets vermells, volia dir que estaven infectades. Al cap de 24 hores, com es veu aquí a la gràfica, ja començaven a desaparèixer les cèl·lules i potser hi havia un 20% de la infecció. Al cap de 48 hores, aquí tenim algunes cèl·lules supervivents, aquí algunes marques de virus i en realitat, al cap de 48 hores ja quasi no quedava ningú i, evidentment, a les 72 tampoc. Doncs, com que vam veure que aquest sistema d'hibridació in situ funcionava en el laboratori, vam dir que el podríem també utilitzar per seguir una infecció en el medi marí natural. I per això uns col·laboradors nostres de l'Institut Espanyol d'Oceanografia, que està a Gijón, que fan cicles estacionals de diferents paràmetres amb estacions a prop de la costa, en el talús, al mig del talús i en el talús, van agafar doncs, diferents filtres i ens els van proporcionar a nosaltres, on nosaltres vàrem fer els recomptes d'aquests Ostreococcus, amb la sonda corresponent als Ostreococcus, i vàrem veure si hi havia infecció. I, evidentment, vàrem veure doncs, que
en la zona de costa, la infecció es produïa a la primavera i també a la tardor, hi havia més infeccions que no a la zona del talús i que no a la zona de més mar obert. I aquí, en el microscopi d'epifluorescència, podem veure també com aquí tenim les cèl·lules d'Ostreococcus marcades amb la seva sonda, el virus marcat amb la seva sonda i que quan se sobreposaven les imatges teníem aquesta cèl·lula amb aquest puntet vermell, que era el virus que l'infectava. En canvi, aquí teníem una cèl·lula completament sana, no infectada, que es veu aquí completament verdeta. I en canvi aquesta, que aquí semblava que no hi hagués res, estava ja pràcticament lissada. Aquí veiem el virus que l'infecta i aquí veiem aquest nuvolet vermell de tots els virus doncs, que ja havien patat la cèl·lula. Bueno, i aquí baix és un altre exemple del que veiem. Però una de les maneres més elegants i de fer doncs, més possible aquesta observació i d'entendre les interaccions virus-hoste és partir de models de virus-hoste no cultivats. I això es tracta de buscar seqüències virals dins del genoma amplificat dins i seqüenciat de cèl·lules aïllades. És a dir, nosaltres anem al camp, agafem una mostra d'aigua, per una sèrie de metodologies sabem com aïllar les cèl·lules, aquestes cèl·lules es lissen, s'extreu el DNA, s'amplifica, es seqüencia, es fa l'anàlisi bioinformàtic i sabem quina cèl·lula hem seqüenciat. Gràcies també a la col·laboració amb científics de la campanya que van participar en la campanya Tara Oceans, ens van facilitar 65 genomes amplificats de cèl·lules d'estramenòpils que provenien de quatre estacions del mar, és a dir, dos, em sembla, del Mediterrani i dos del Índic. I què són els estramenòpils? Els estramenòpils són, abarca un grup molt complex i molt gran, són microorganismes cosmopolites que tenen una mida celular del voltant de 2 a 8 micres, la majoria són flagel·lats bacterívors, encara que també els n'hi ha de fototròfics, i aquests flagel·lats bacterívors, que s'anomenen MAST, que vol dir Marine Stramenopiles, aquests assoleixen fins al 35% dels flagel·lats heteròtrofs que hi ha al mar. Doncs bé, aquestes 65 cèl·lules, o el genoma amplificat d'aquestes 65 cèl·lules, corresponien a 11 llinatges diferents d'estramenòpils. I els teníem, doncs, que eren heteròtrofs, és a dir, que mengen, i els tenien de fotosintètics. Vàrem analitzar en aquests 65 estramenòpils en quins hi havia seqüències virals i en quins no. I vàrem determinar que en 37 d'aquests sacs hi havia seqüències virals, és a dir, més del 50%. Vàrem agafar aquestes seqüències virals, vàrem anar a la base de dades i ens en vam adonar que només 7 seqüències virals associades a aquestes cèl·lules, a aquests genomes amplificats, es podien assignar a famílies virals conegudes. I la més interessant va ser aquesta, que si us fixeu, té un 98% de similitud a un virus que s'anomena mavirus. I aquest el vam trobar tant en una crisofita com en un mast, és a dir, en una cèl·lula fototròfica, és a dir, amb quatre cèl·lules fototròfiques i una cèl·lula heteròtrofic. I què és un mavirus? Doncs el mavirus és el virofag d'un virus gegant que es troba en un mast que es diu Cafeteria Roibergensis. Aquest mavirus s'integra a diferents llocs del genoma nuclear de Cafeteria. Aleshores, aquí imaginem-nos que tenim dues cèl·lules
de cafeteria. Una que té el mavirus integrat i l'altra que no en té. En un moment determinat ve el virus gegant, que aquest virus gegant em sembla que té uns 300 nanòmetres, mentre que el mavirus en té uns 75, ve el virus gegant, entra a la cèl·lula hoste i comença a fabricar virus lítics. Lisa a la cèl·lula i surten un munt d'aquests virus gegants que aniran a infectar i a matar a d'altres cèl·lules de la comunitat. Mentre que la cèl·lula que té el mavirus, al veure o al adonar-se'n de que entra el virus gegant, es transforma en lític. Però aleshores el que fa és que ocupa tota la regió on s'ha de fabricar el virus i deixa molt poc espai a la reproducció del virus gegant. Per tant, la cèl·lula morirà igual. Però a l'exterior hi haurà un munt de virus d'aquests que protegeixen d'alguna manera, d'aquests que s'inclouran a dintre del genoma cel·lular i molts pocs virus gegants. És a dir, que la probabilitat d'encontre d'aquest virus gegant amb una cèl·lula serà menor i, per tant, disminuirà la mortalitat de la població. És a dir, que aquests mavirus, d'alguna manera, estan protegint a la comunitat. I el que ens va sorprendre és que aquest tipus de comportament que es va trobar en aquesta cafeteria també es dongui amb d'altres protists. Quan nosaltres vàrem alinear i vàrem comprovar si les nostres seqüències, que són aquestes d'aquí, s'assemblaven a les del mavirus que s'havia aïllat de cafeteria, veiem que eren pràcticament iguals. I a més, aquí hi havia aquestes proteïnes, els TIR, que eren les responsables que estéssim segurs de que el virus estés integrat a dintre del genoma de l'hoste. Una cosa molt interessant de tenir aquestes seqüències virals a partir d'aquests sacs és que nosaltres podem buscar en metagenomes aquestes seqüències virals amb diferents bases de dades i en diferents oceans i inferir l'impacte d'aquests virus sobre espècies diferents de picocariotes marins a nivell global o també es pot fer o també es pot buscar amb bacteris. I és el que nosaltres vam fer. Vàrem agafar les nostres seqüències que havíem trobat de virus a dintre d'aquests sacs i vàrem fer una recerca de les seqüències de genomes virals dels nostres sacs amb bases de dades de TeraOceans. I això ho vàrem fer amb mostres de viromes, on hi havia doncs, seqüències de virus lliures, que seria això d'aquí, és a dir, quan havíem filtrat per 0,2 per tenir només virus, o bé amb seqüències que es poguessin trobar en metagenomes on ja englobava seqüències de bacteris i d'eucariotes. I el que nosaltres vàrem trobar és que les seqüències que es varen trobar principalment es trobaven als metagenomes de la fracció entre 0,2 i 3 micres. Molt més que no pas amb les seqüències dels viromes. Algunes estaven presents en un munt d'oceans, mentre que d'altres estaven presents només en algun oceà. Doncs bé, fins aquí més o menys he presentat el que fan aquests virus als oceans, quan el que fan, quants n'hi han i més o menys qui són. Però aquests virus, juntament amb els microorganismes, també tenen un paper important en el canvi climàtic. I us posaré un exemple. A la Terra, l'important, perquè la Terra, un dels factors, perquè la Terra estigui més o menys refrigerada, és que hi hagi núvols. I perquè es formi un núvol,
no només és necessari que hi hagi vapor d'aigua, sinó que es necessita que hi hagi nuclis de condensació. I aquests nuclis de condensació són petites partícules que, en el cas del mar, pot ser que quan hi ha doncs, molt vent, hi ha aquells esprais, del mar surtin granets de sal, i aquí s'hi enganxarà el vapor d'aigua, o que surti un virus, surtin bacteris, surti fitoplàncton, alguna cèl·lula de fitoplàncton, però també aquests nuclis de condensació poden ser el resultat de compostos produïts mitjançant processos biogeoquímics. I us posaré un exemple que és el de la formació de DMS gas. Hi ha moltes algues al mar que tenen un gran contingut en propionat de dimetilsulfoni. Aquest propionat de dimetilsulfoni es pot alliberar perquè hi hagi una lisi vírica d'aquestes cèl·lules o bé que el zooplàncton les mossegui i aleshores surti a l'exterior aquest contingut de DMSP. Aquest DMSP dissol pot contribuir a moltes vies metabòliques i a molts processos, però un dels processos dels que us vull parlar és que aquest DMSP, mitjançant l'efecte de bacteris o d'algues que tenen uns enzims, pot passar a dimetilsulfur. Llavors, aquest dimetilsulfur surt en forma de gas, que és aquella olor que nosaltres diem que fa olor a mar, i aquí dalt, per altres processos químics, convertir-se al final en aquestes partícules en les quals s'enganxarà el vapor d'aigua i donarà lloc a aquests núvols. Doncs, com a resum de tot el que he estat parlant fins ara, podem dir que els virus marins controlen l'abundància de l'hoste, intervenen en els cicles biogeoquímics de l'oceà, afecten el metabolisme i la funció de l'hoste, actuen com a font de transferència de gens, influint en la diversitat de l'hoste. Això queda una mica escenificat en aquests dibuixos de Breitbart del 2012. A més, es consideren el reservori més gran de diversitat de l'oceà i, a més, contribueixen amb els altres microorganismes a regular el clima del planeta. I per acabar, tal com he començat amb aquest got d'aigua, hem de tenir en compte que per cada mil·lilitre tenim tots aquests microorganismes, a part d'alguns altres organismes microscòpics que no hem esmentat, com podrien ser doncs, alguna larva petita de bivalv, algun copèpode despistat del zooplàncton. I, per tant, el que nosaltres percebem d'aquesta aigua cristal·lina seria doncs, aquesta munió de microorganismes que no només n'hi estan, sinó que, a més, interaccionen els uns als altres. És a dir, això és com una mica com el Serengeti, però amb microscòpic. I, a més, això no només passa en el got d'aigua, sinó doncs, que també passa a tota la columna d'aigua. Doncs aquí tinc els meus companys del grup d'ecologia de microbis marins de l'Institut de Ciències del Mar i a més voldria fer esment d'aquests companys que durant aquests 15 anys en què m'he dedicat a la recerca dels virus marins han col·laborat d'una manera o d'una altra, ja sigui a nivell d'una gran inspiració, xerrades, discussions o bé treballant durament al laboratori, sobretot els estudiants de doctorat que són els que m'han acompanyat molt durant aquest procés. I a tots ells els estic molt agraïda. I també moltes gràcies a vostès per la seva atenció. Moltíssimes gràcies, doctora Baquet. Aquí ara hi hauria uns aplaudiments que malauradament no podem tenir.
També està difícil les preguntes, però si n'hi hagués alguna pel xat, que algú volgués dir alguna cosa. Jo, com a comentari, sí que li voldria dir que és fascinant com la metagenòmica ha canviat el nostre punt de vista. Com ara ens podem permetre d'analitzar una diversitat que estava amagada i que no en sabíem ni la seva existència ni en sabíem la seva diversitat, no? Suposo que és ara l'eina essencial per estudiar aquest tipus de virus, no? Sí, de fet encara més del 60% i 70% de les seqüències de virus que es van trobant no estan a cap base de dades. És a dir, que cada dia, com he ensenyat, en 3 anys es va passar de trobar 15.000 poblacions virals a trobar-ne quasi 200.000. I això és a base de que la seqüenciació és més profunda i a base que es van afegint mostres i dades. Aquí tenim una pregunta del doctor Jordi Casanova que ens diu si troben també virus que infecten animals més grans, és a dir, el fitoplàncton. Els virus que infecten a fitoplàncton avui en dia ja estan molt considerats i els que encara no es coneix gaire d'ells són els virus que infecten a les diatomees. Que el que és curiós és que microorganismes tan petits com aquest Ostreococcus, que és una alga i que té una mida d'una micra, l'infecta virus d'unes 120 nanòmetres. En canvi, les diatomees, que són relativament grans, els virus que infecten a diatomea són superpetits, és a dir, no arriben ni a 14.000 parells de bases i tenen unes mides inferiors a 30 nanòmetres. I pregunta també si els peixos, també suposo, també deuen estar... I tant, el que passa que nosaltres aquest tipus d'infeccions no les estudiem, però, com he dit, també els virus que hi ha al mar poden infectar a qualsevol organisme que està allà. Molt bé. Jo crec que no hi ha res més. Moltíssimes gràcies, doctor Baquer. Ha estat un plaer, una comunicació molt rica amb idees i amb noves troballes. Li agraïm moltíssim i estem molt contents de tenir-la entre nosaltres. Gràcies a tothom. Gràcies a vostès. I aquí s'acaba la sessió. Moltes gràcies. Gràcies. Bona nit. Bona nit.